tots cap al cel. Soni les trompetes, anirem tots cap al cel, amb les mans ben netes. No ens caldrà portar bastó, ni sandàlies ni sarró. Tu que estàs tan cansat, tot un plegant trobaràs que és volat. Anirem tots cap al cel. Això d'aquí tapaujeres m'ho va dir, nena, posa't tapaujeres. I és de la Núria Feliu, fet servir. Encara em dura. Bueno, això no sé si ho has d'aquí enfocar. No. Però me'l va donar. Els Enderroc, en els premis Enderroc me'l va donar. I encara el tinc. Quan toquem els estels, anirem tots cap al cel. Anirem tots cap al cel. El retrovisor d'avui és un viatge en el temps digne dels millors films de ciència-ficció. Tenim davant les càmeres d'Enderroc Televisió Helena Casas, molt ben acompanyada d'un grup de músics de l'SMUC. Quan obre el bagul dels records, aquesta colla es converteix en Angelina i els Moderns, una banda de iaier dels 60. Com Angelina, jo vaig néixer aquesta època i se'm donava molt bé això. Vaig començar a cantar a la missa i em deien, Angelina, quina bona veu que tens. I així que vam fer un conjunt. Jo qui sóc, l'Albert o el Pere? El Pere Fraga és el germà de l'Angelina i és el seu assessor musical, és el qui l'aconsella i qui... Bueno, tenim les nostres discussions, tot i així, però escoltàvem música junts i tot això ens va començar a agradar i llavors, doncs clar, jo sempre he estat una mica al marge, no? Perquè jo m'he dedicat més a la música i als arranjaments i aquestes coses, i l'Angelina, clar, va començar a despuntar, ja viatjava i tot això, i sí. No em puc aturar ni mirar la vida des del finestral. I què en diu l'Helena Casas de tot plegat? Com a Helena, un amic meu em va regalar una cinta de caset i al final de tot hi havia un parell de cançons de la Maria Cinta i, ostres, li vaig dir, això és genial, passa'm més. Em va passar més cançons i jo un dia li vaig comentar al Marc, que és un dels moderns, això seria molt xulo de fer-ho en directe. I com que ell coneixia tots els altres músics, va poder fer-se realitat. Primer anar buscant pels mercats de segona mà, singles de gent que coneixíem o noms que ens sonen, mirar el repertori. Després tenim tota una munió d'amics i simpatitzants del grup que ens fan arribar periòdicament escolta aquesta cançó que és brutal. I després també recuperant a casa de familiars, dels avis, baguls i tocadiscos antics i així hem anat confeccionant una mica el repertori. Un repertori que s'ha convertit en el vostre primer disc. A més de partir de temes dels 60, les tècniques de gravació també han estat de fa 40 anys? Sí, hem fet una anàlisi molt profunda de tot el que es feia fa uns anys i hem decidit que havia de ser un disc que sonés com sonaven abans i bé, perquè els discos sonen massa fort. I ha de ser un disc que s'entengui tot, que sonin les coses a un cantó, a l'altre, que es vegi que canta bé la solista, que hi hagi una bona reverb. Ha de ser un disc que soni bé i així ho hem fet. Hem disposat del millor material per fer-ho i no hem escatimat recursos. Angelina, quines són les teves intèrprets seixanteres preferides? Home, el top 1, Lita Torelló, top 2, Nuri, i la tercera és que llavors hi ha moltes. Nuri, que ja no és viva, ho interpretava amb un caràcter que m'agrada molt. Lita perquè té una qualitat de veu impressionant, una afinació espectacular i ho fa molt bé. Llavors correràs cap a mi amb els dos braços oberts i els teus llavis diran amor. Ciao, ciao, com ho ensenyaves tu. Ciao, ciao, com no ho sap dir ningú. Ciao, ciao, com no ho sap dir ningú. I en un concert de presentació del disc a la Sala Luz de Gas vas compartir escenari amb Maria Cinta. Sí, esclar, no he dit Maria Cinta perquè, clar, era una nena i era molt xula la cançó i la lletra, bé, divertida. M'agrada molt la música que ho acompanya, però clar, és que era una nena de 12 anys o així. I ens va fer gràcia que l'Òscar o algú la coneixia, ens la van presentar i es va enrotllar a cantar-ho, que va ser la seva primera vegada en directe, perquè diu que això ho havia gravat, però no ho havia cantat mai dalt de l'escenari. Així, després de tot, com us definim? La música que fem és iaier trepidant i ritmes frenètics
sobretot que faci festa i que faci moure i ballar i somriure. Jo sempre dic que si estem tocant i la gent està a baix somrient i passant-s'ho bé, és fantàstic. I que se'ns noti que nosaltres ho fem perquè ens agrada aquesta música i ho fem des del màxim respecte i il·lusió. Però el resultat jo crec que s'hi nota perquè sona molt escaient. Francesc Xavier, que t'ensenya a brollar.